Hola a tots. El 29 d'octubre farà un any de la catàstrofe provocada per la Dana, l'Horta Sud, la Ribera Alta, la Foia de Bunyol i la Plana d'Utiel, amb més de 200 morts i grans pèrdues materials. Quasi un any després, encara queda molt per a reconstruir. Per això volem continuar l'onada de solidaritat amb una campanya de captació de fons que donarem a la Fundació Horta Sud, que els distribuirà entre les associacions de la comarca. Tota la gent que col·labore en la campanya, donant 10 euros, rebrà la primera carta extraordinària de la Fallera Calavera Deluxe. La Fallera Calavera Solidària, una carta que para els efectes de la riuà i substituís l'antic Tribunal de les Aigües. Col·labora abans del 6 de desembre i emporta't un regal únic.